Bon dia, Egunon. Porto un missatge de pau amb justícia, de solidaritat des dels països catalans per a tots vosaltres, que sou exemple de lluita i de perseverància per la llibertat d'Euskal Herria, des de nosaltres, des dels països catalans, que veiem Euskal Herria, el sentim des de dins, però el veiem des de lluny. Per a nosaltres, l'empresonament en aquestes quatre parets d'Arnaldo Otegi és l'empresonament d'Euskal Herria ella mateixa. Té la capacitat l'estat espanyol de convertir una acció repressiva com el tancament del 5 del cas Bateragune i d'Arnaldo Otegi en un símbol de l'empresonament i de la coartació de llibertats per als pobles dels països catalans i d'Euskal Herria. Deia Arnaldo Otegi en un acte que nosaltres hem vist per vídeo moltes vegades, que sois lo mejor y siempre vais a ser lo mejor, i jo crec que tenim el deure nosaltres també de dir-li a ell i als 5, a Rafa, a Sonia, a Arkaitz, a Miren i a Arnaldo, que sois lo mejor y siempre vais a ser lo mejor. I com deia un poeta català, un cantautor català, de part, si encara dura la vida dura, si aún dura la vida dura, siempre, de part dels bons fins a la mort, de parte de los buenos, hasta la victoria. Muchas gracias.